ens parli de les seves impressions sobre la capital de la Costa Daurada i que sempre ens fa una aportació interessant per engreixar la memòria històrica de la festa i de Salou. Enguany, doncs, em plau presentar com a pregoner de les nits daurades el bon amic Joaquim Nin, al qual agraeixo en nom de Salou i de la corporació la seva amable presència i participació. Quim, moltes gràcies. I per a mi és una gran satisfacció tenir-lo en aquest marc per dos motius. En primer lloc, perquè és un polític que prové de la gestió pública municipal i territorial. Primer com a regidor i després com a alcalde de la seva vila albinyana, compaginant-ho amb la seva responsabilitat de diputat i vicepresident de la Diputació. I això fa que pugui compartir amb ell un esperit de servei a la societat des de la proximitat i el contacte molt directe amb els ciutadans i els veïns. Uns càrrecs que t'omplen d'il·lusió i compromís per tot allò que hom creuen que pot ser el millor pel seu benestar i qualitat de vida i que es vesteix del coneixement profund, la complicitat i la proximitat amb els seus problemes i inquietuds. En aquest sentit, és quan un es volca a treballar intensament per impulsar un espai de modernitat, de convivència i de progrés per fer realitat els somnis comuns de tots. Recordo una frase del Quim en la seva presa de possessió com a delegat del Govern de la Generalitat a Tarragona, càrrec que va ostentar des del 2011 fins al 2016, que deia que la política és una eina per convertir les propostes i idees en realitats. És una màxima que ha de ser exercida amb l'exemple, si volem millorar i fer progressar els nostres pobles i ciutats. Una dilatada trajectòria política i institucional al nostre territori, que es completa amb l'actual càrrec de secretari general de la Presidència del Govern de la Generalitat de Cataluña. Y precisamente de aquí nace el segundo motivo por el cual me complace su presencia. En su ejercicio como cargo institucional, el amigo Quim Nin siempre ha sido sensible y atento a la realidad de Salou y de sus demandas. Una persona que sempre ha estat disposada a col·laborar des de la seva posició institucional perquè Salou pugui assolir i desenvolupar els seus principals projectes de ciutat i per això vull reiterar-li el meu agraïment per haver fet costat al progrés, la prosperitat i la modernització de Salou. Res més. Per la meva part, em complau ja passar la paraula a l'amic Quim Nin, al qual reitero les gràcies en nom de la vila de Salou i de l'Ajuntament per la seva amabilitat a participar en aquesta nova edició de la Festa d'Estiu de Salou. Moltes gràcies i visca Salou!